Ara té la paraula l'il·lustríssim senyor Jaume Oliveras i Maristany. Moltes gràcies. Primer de tot, agrair-vos, agrair avui que puguem comparèixer en aquesta comissió parlamentària des de l'Associació Catalana de Municipis. Ara escoltàvem a una entitat memorialista. Jo crec que durant tots aquests anys, també evidentment amb l'impuls de diferents governs que hi ha hagut a la Generalitat, tant les entitats memorialístiques com els ajuntaments, també els ajuntaments hem estat una peça clau moltes vegades en col·laboració amb les entitats memorialístiques per impulsar la recuperació de la memòria democràtica. Per tant, la importància que es tingui, crec que des de també l'Associació Catalana de Municipis hem tingut des de l'any 2022, que vam començar a parlar amb el govern sobre aquest avantprojecte de llei, doncs hem tingut una postura molt proactiva a l'hora de proposar millores i arribar fins al punt on som avui, que crec que podem estar ben orgullosos d'on hem arribat, i més en el moment que vivim de regressió democràtica. Partim d'una bona base institucional, d'un bon anclatge institucional, el tema de la memòria democràtica recollit a l'Estatut, la llei del Memorial Democràtic del 2007, la llei de fosses del 2009, la reparació de les víctimes del franquisme del 2017, i per tant compartim i hem de donar un pas més amb aquesta llei, amb la necessitat de, per una banda, la recuperació i reivindicació de la memòria democràtica republicana, la memòria de la Guerra Civil, que ha de continuar perdurant amb les generacions actuals i futures, és molt important, la repressió, evidentment, la repressió especialment després de la Guerra Civil, els consells de guerra, tots els processos que van viure molts catalans i catalanes i també arreu de l'Estat, i també, evidentment, com ha de perseguir una llei d'aquestes característiques, les necessitats de reparació històrica i de reparació en tots els àmbits, també dels descendents de les víctimes del feixisme i del franquisme. Per tant, estem en uns moments, abans s'ha esmentat també, molt importants, més que mai, de reivindicar els valors democràtics, per damunt de tot aquests valors democràtics, els valors republicans, en definitiva, envers el feixisme i la regressió, que estem en aquest context a nivell de Catalunya, a nivell de l'Estat i a nivell mundial, que ens ha de preocupar tots plegats, sobretot a les actuals generacions i a les generacions futures. Per tant, primer de tot, el nostre compromís com a entitat municipalista amb el compromís del món local, amb aquest procés d'aquesta llei de memòria democràtica, amb aquest procés d'anar recuperant la nostra memòria democràtica. Durant aquest procés, des del maig aproximadament, al maig del 2022, vam estar treballant conjuntament amb el govern i amb l'altra entitat municipalista, amb la Federació de Municipis de Catalunya, diferents aportacions que crec que han anat millorant aquest projecte de llei, sobretot des de la nostra òptica, que és l'òptica dels ajuntaments, del paper que han de tenir els ajuntaments, perquè no podem ser concebuts com una institució subsidiària en aquest procés de recuperació de la memòria històrica. Nosaltres som un dels actors també importants en aquest procés de recuperació. Per tant, hem abordat amb al·legacions el tema del finançament. Els ajuntaments també estem, com moltes altres institucions, molt mal finançats, tenim dèficits estructurals, no només dèficits estructurals, sinó inconvenients de legislacions que arrosseguem d'aquests darrers anys a nivell estatal que perjudiquen greument les finances municipals. Per tant, competències sempre han d'anar acompanyades amb recursos per part dels ajuntaments. La governança, tot aquest procés, sobretot centrada en el memorial democràtic, crec que al principi no es va acceptar, però en la comissió de govern local la participació tant de la federació com de l'associació amb un representant cada una en aquesta junta de govern del memorial democràtic crec que va ser un pas important, no només amb el Consell de Participació, i també coses molt més concretes, per exemple, amb els temes del planejament urbanístic, de contemplar, quan hi ha un planejament urbanístic, la necessitat d'informes i de tenir en compte els espais físics de memòria que poden haver-hi en els nostres municipis, en el nostre territori. L'execució subsidiària també de la retirada de simbologia franquista, que pot tenir la seva complexitat, i també la resolució que pugui haver-hi en alguns determinats moments de discrepàncies entre el govern de la Generalitat i el que serien els municipis. En tot aquest procés nosaltres estem molt satisfets perquè s'han acceptat totes les esmenes presentades. Jo crec que no hi ha un element final que voldríem apuntar, per tant,
que podem estar contents tant amb les negociacions del 2022 com posteriorment quan va passar aquest projecte de llei a la Comissió de Govern Local, amb la participació també de les dues entitats municipalistes. Per tant, afrontar el tema de la dotació econòmica, que es va concretar amb la determinant cada exercici pressupostari, i aquí creiem que està encara una mica coix. La participació, com he dit abans, no només amb el Consell de Participació, sinó amb 2 representants a la Junta de Govern del Memorial Democràtic, l'acceptació d'aquelles consideracions i al·legacions que vam presentar amb aspectes que abans he esmentat, perquè fa referència al planejament urbanístic, a l'execució subsidiària, a la resolució de conflictes, al règim sancionador, a la retirada de simbologia franquista, sobretot mantenint i defensant el que ens pertoca a nosaltres com a entitats municipalistes, que és l'autonomia local, amb tota la predisposició de col·laborar amb el govern de la Generalitat. I només una demanda que seria interessant potser poder afegir un tipus de disposició addicional que contemplés mesures de finançament i d'acompanyament també cap a l'administració local. Crec que seria un aspecte també important a considerar. En definitiva, podem estar, crec, satisfets que estiguem avui ja en aquest tràmit parlamentari, en aquesta comissió parlamentària, per poder tirar ja endavant i continuar completant tot aquest ventall legislatiu que disposem al nostre país en defensa de la memòria democràtica. Com he dit abans, ja per acabar, amb uns moments de regressió a tots els nivells que estem vivint, la importància d'aquesta llei, l'aprovació d'aquesta llei, pren més rellevància que mai. Per tant, podem donar al Parlament amb l'aprovació d'aquesta llei un pas més, la importància aquesta del moment i, a més, amb aquestes tendències tan preocupants que moltes vegades distorsionen la visió de la història a les noves generacions, aquestes tendències que hi ha hagut aquests últims anys del que s'entén com a revisionisme històric, que va lligat al negacionisme, d'aquestes tendències de bases anticientífiques a l'hora d'analitzar els fets històrics, que s'han posat de moda per part de grups i persones d'extrema dreta, cal combatre perquè aquestes idees també arriben a les noves generacions. I, per tant, aquest és un combat que hem de fer, que hem d'estar tots compromesos, les forces que som de tradició democràtica, compromesos amb aquest combat contra el negacionisme i el revisionisme històric. Per tant, el reforçar els valors democràtics és un dels principals objectius que hem de tenir i és l'aportació que hem de fer també als ajuntaments de Catalunya compromesos amb aquesta memòria democràtica, sobretot pensant en les noves generacions perquè es mantingui la memòria històrica i s'avanci en una societat cada vegada més democràtica, aïllant i deixant fora del que seria la normalitat democràtica les idees feixistes i que intenten atentar i autoritàries que atenten contra els nostres drets fonamentals. Moltes gràcies.